És ben una xicota d'empresa de família de Castelló que va començar el 1918. Quatre generacions han passat per ací. I Jorge, soci d'esta empresa, que forma part de la quarta generació, moltes coses han canviat. En què consisteix aquesta cadena de producció? Com se fa una gorra com esta, per exemple? Pues molt fàcil. Es comencem per ací. Esta és la primera part. En esta màquina se tallen les tres parts de la gorra, que bàsicament són el teixit exterior, el forro i la visera. I a partir d'ací? Després, si ses parts van a unes màquines determinades i se munten independentment cada una. Un treball superminuciós, veritat, Jorge? Molt minuciós i molt... un treball molt artesanal, diguem. És... Treballo per a firmes importants, dissenyadors internacionals. Efectivament. Pues, sí, treballen, per exemple, al Corte Inglés, treballen per a Burberry, li han fet algo a l'OEF, Florentino... Ahí ja tenim la gorra que ja ha pres forma, veritat? Exactament. El que hem dit antes, una vegada la gorra està conjuntant, ve a esta part, així si té algun tipus de fornitura o acabat se li dona, se planxa, ahí la remate. Se li posa un paper per a que aguante la forma i s'etiquete. I tenim la gorra acabada. I ja tenim les gorres acabadetes i tan xules com estes. Mira quina exposició tenim. I sempre tenim este tipus. Això és una gorra clàssica de tota la vida, en distints teixits, en orelleres, per exemple, com esta. Esta, per exemple, per a estos dies de fred, perfecta, no? Perfecta, perquè el que hem dit, orelleres, si té una cogotera, que te ho poses i vas perfectament calent. Lorena, que el fred se'n va pel cap. Pues tenim a tres tipus de gorres, tant en acabats llisos, en quadros... I este d'ací? Este és un tipus una miqueta especial, també, que és tipus piloto, que diguem, també apropiat per a estos dies de fred.